Hola a tots, soc l'Àlex Puig Monforte, tinc 18 anys i soc pilot d'enduro, nacional i mundial. Soc júnior ara mateix i la motivació de vindre aquí va ser perquè principalment el Ruben me va trucar per córrer una carrera a Canet de Mar, una resistència de 3 hores, i vam connectar molt bé, li va agradar com anava jo, va dir per córrer 24 hores i la veritat és que me va fer molta il·lusió i no vaig poder dir que no. I moltes ganes de córrer aquest any i a veure si podem aconseguir la victòria, ho donarem tot. Tu vens de l'Ebre, oi? Vull Sí. dir, també una mica vens d'una part de Catalunya que és lluny de Lliçà d'Amunt. La motivació de venir des de l'Ebre fins aquí a Lliçà d'Amunt, les 24 hores, entenc, és una prova que es coneix a nivell nacional i fins i tot podríem dir internacionalment. Sí, és una prova que ja fa uns quants anys que la corro i cada any que la faig m'ho passo molt bé. Acabo dient que l'any que ve no tornaré, però al cap d'una setmana ja m'estic morint de ganes per tornar. I la veritat és que fer 2 hores de camí fins aquí no em fa res. Lo bé que m'ho passo no m'ho canvia res. I l'objectiu aquest any, tornar a guanyar. Jo no l'he guanyat mai, l'equip on estic aquest any sí, però jo la veritat és que sí, em fa molta il·lusió poder guanyar aquesta carrera, ja que és molt mítica i tothom que va amb moto gairebé la coneix, i és el que tu has dit, és arreu del món que es coneix aquesta carrera. I faria molta il·lusió guanyar, la veritat.